Un debat amb els 12 candidats i candidates a la regidoria de joventut, amb la participació del públic fent preguntes sobre aquesta àrea, un format innovador que ha organitzat per primera vegada el Puntet a Lloret de Mar. Ha estat aquest dijous amb un centenar d'assistents. El debat ha permès donar a conèixer les propostes i postures sobre joventut. Implantar l'escola d'hostaleria i ampliar l'oferta de cicles formatius, que en tenim de molt bons, però l'ampliaríem. A més, oferiríem beques per poder estudiar aquests cicles formatius. Motivar un consell local de joves, on les joves es puguin presentar, exposar, motivar, on totes les veus i totes les entitats siguin acollides i els joves que a cap i a fi facin una plataforma per poder opinar. Nosaltres portem una proposta molt concreta, que és transformar el mercat municipal i convertir-lo en una unitat d'entitats. És una mesura que es pot fer ràpid, que té un pressupost baix. Captar tota la informació que no ens arriba. Llavors buscaríem la manera de trobar tots el jovent i poder captar aquesta informació a través de diverses mesures. Crear una xarxa perquè tots els joves poguessin participar, donar les seves propostes i que és el que volen realment pel poble, perquè és només a partir d'ells que ens podem doncs, guiar. Queremos crear la escuela de hostelería de, a nivel teórico dual para que nuestros jóvenes cuando acaben los estudios tengan un puesto de trabajo en nuestro municipio. Sortir al carrer i que ens expliquin i buscar tots els espais i tot el jovent. Més enllà del teixit associatiu que ja existeix, que sí, hi ha tota una part que encara no està en aquest teixit associatiu. Incrementaríamos sobre todo las becas universitarias y promoveríamos la figura del aprendiz remunerado para estos jóvenes que a partir de los 16 años pues ya no quieren estudiar más. Fer algun consell d'entitats juvenils. Creiem que és molt important que els joves tinguin veu dins de l'Ajuntament, que s'involucrin tots els grups juvenils, tant de l'esplai com les escoles a través d'algun delegat. L'Ateneu Popular, perquè crec que és un espai on no haurem de donar activitats als joves, sinó que serà un espai per dir, aquí teniu una, bueno, l'Ateneu, el lloc, feu-lo vostre, feu les vostres activitats, i així serà la manera com d'arrelar aquest jovent al poble. Portar estudis de graus, màsters, postgraus, és important que això arribi. I escoltar. Hem de poder saber què diuen, què pensen, què opinin. Montar más institutos, más colegios para la ayuda a los niños para estudiar. Els candidats a regidor de joventut han destacat la innovació del Puntet en organitzar un debat amb integrants de la llista electoral que no són els alcaldables i en poden parlar de tu a tu amb els joves de Lloret.